alguien, hi ha alguien. Bé, en primer lloc, ahir vaig anar a veure els meus pares i els dic, pare, me'n vaig a Andorra. I em diu, porta'm 3 quilos de mantega, 10 pots de sucre. Dic, no, que me'n vaig a parlar d'emprenedoria. De què intentaré parlar-vos allò, bàsicament? El que intentaré explicar-vos una miqueta què entenc jo pel món de l'emprenedoria, què entenc pel món de la comunicació, perquè va, va molt lligat. I un problema que tenim és que no ho lliguem moltes vegades. Dels que esteu aquí a la sala, si us plau, els que sou emprenedors i no us sap greu dir que sou emprenedors, aixequeu el braç, si us plau que hem d'aixecar Andorra, eh? hi ha més braços aquí. Eh? Vale, podeu baixar. Els que teniu un rum-rum dintre per arrencar, que encara no heu fet res, aixequeu el braç. A què espereu? Vale, molt bé, perfecte. Els fracassats, és part de l'aprenentatge. Jo també l'aixeco, eh? Després en parlarem, en parlarem del fracàs. El que intentarem explicar és és a dir, emprendre realment el que implica és, com, com deien abans, a partir d'una idea construir un projecte. No? I una cosa que està molt clara és que quan fas aquest projecte t'ho has de passar bé, perquè realment tens un somni que l'estàs treballant per poder-lo executar. No? Què passa? Que quan tu fas el que t'agrada, moltes vegades, en lloc d'explicar, perdoneu, deixem anar uns rotllos que la gent davant nostra ronca. Llavors, realment, la gent ens diu boja, ens diu que estem bojos, podem molta raó moltes vegades, però moltes vegades perquè no empatitzem. És a dir, mirem tant el món de la nostra manera que les dones no ho entenen. No? Això ve amb una miqueta fruit de reflexió de l'any 92. Jo soc un fracàs escolar, abans que deies, primer de bub, segon de bub, tercer de bub, cou, no vaig entrar a la universitat, un fracàs. Vivia en un entorn que no funcionava, jo no, no sabria valer per aquell entorn, molts problemes de comunicació hi havia allà. Per casuística de l'atzar vaig anar a parar en una empresa on hi havia un emprenedor que sabia emprendre molt, però teníem un problema de comunicació. No? Què passa? Jo vaig anar a treballar allà arrencant projectes, però qui assumia el risc era l'altre, jo no. Clar, jo tenia una escola pagada i m'ho passava bé, o sigui, ho tenia tot. Però el repte important de l'any 2001, quan jo em carrego de valor, eh, allò que dic, vinga, no està bé l'empresa aquesta, era de canviar coses i jo no puc, vull començar. Què faig? Me'n vaig amb els meus amics fent unes cervesetes un dissabte al vespre, com suposo que aquí molts haureu passat. I aleshores, com dic jo, surto de la cova i dic, ara vull ser emprenedor i vull arrencar coses. I me'n vaig amb els amics i llavors, quan això ho heu de fer, o els que ho heu fet o els que ho voleu fer, o ho fareu, passa una cosa, que hi ha uns que et diuen ei, molt bé, hòstia, jo també vull fer-ho i venen amb tu. Vale? I després hi ha altres persones que veuen el món des del seu punt de vista i a tu t'ignoren o no saps explicar-ho. Veig com riu aquesta d'aquí davant. Vale? Per tant, hi ha un problema que és comunicació pura i dura. Aleshores, jo he après que hi ha tres coses que he d'aprendre a comunicar. En aquell moment ho vaig aprendre. Ara, el 2011, estic arrencant un nou projecte empresarial i ara la gent em diu en boig, però d'una manera molt diferent. No? I l'importància és la comunicació. Ara us passaré tres preguntes que són bàsiques que la gent us dirà com no empreneu. I veureu que és problema de comunicació. El primer, vale? no us espanteu, no tireu tomàquets, eh? Quan expliques un projecte a una persona, li dius vull deixar una feina de 8 anys i vull muntar un projecte, i diuen, però què fas? Desgraciat, no us ho han dit? Dius, oh, és que tinc un somnis que vull arrencar. Diu, que no, tio, treballa, treballa, que pagaràs la hipoteca. Dic, hòstia, però que no, tio, jo vull ser feliç. No vull anar al psicòleg, jo vull arrencar el projecte. Vull felicitat. Bé, bueno, què passa? Són persones que realment el que fan veuen el món des del seu punt de vista i no, no tenen empatia. Una cosa tan important que tots hem de tenir, no? L'empatia és posar-te la pell de l'altra, no? Primera, vaig aprendre que el problema també el tenia jo, no? Dos, n'hi ha els que diuen, ostres, que bé, tio. Res, perros aduladores. No us els cregueu, no, és veritat, és veritat. I el tercer, que jo el dedico com un molt bon amic meu, que es diu Roger, és un xicot que té la seva feina, però molt feliç, al seu despatx, és molt content. Ell diu, diu hòstia, Albert, diu, no ho entenc, no ho entenc el que vols fer. Però bé que ets feliç, per tant, fes, no? Per tant, allà, què vaig aprendre jo? Vaig aprendre que realment, quan l'Albert comunicava que volia fer projectes, quan trobava kamikazes com jo, clar, ens ho passàvem teta. Però quan trobava gent de l'altre món, tenia el problema el tenia jo. El problema no és ell, el món té altra feina que anar contra meu. Sóc jo que he de canviar la meva comunicació. I llavors vaig pensar, és que realment estàs boig? Que pot ser que ho estigui. Vale? Algun psicòleg a la sala. I segona, dir, no, Albert, alguna cosa pots fer. Jo crec que podem canviar el món nosaltres. I va ser com vaig aprendre una cosa molt, molt bàsica, no? És a dir, si la gent em digui boig, com a mínim que m'hagi entès. O si em diuen boig, com a mínim que m'hagi explicat. Per tant, el que trima davant no és tan curt, eh? que és més llarg del que ens pensem. Per tant, m'he d'esforçar a explicar, i això no ho fem prou. Per tant, la comunicació és molt important. Per tant, els emprenedors sempre els dic, ei, tss, comunicació. Però no només amb l'inversor, eh? sinó amb la teva família, la teva parella, els teus germans, els teus pares. Vale? Per tant, primera moralina, eh? si voleu emprendre, primer preneu que heu d'aprendre a comunicar. És que si no, clar, és que no ens entenen, però la culpa és nostra. Clar, com li dius tu que tens una feina estable que vols deixar la feina per anar a muntar una nova antena, és que és normal, no ens expliquem. Molt bé, com podeu veure, sóc un fanàtic del Jack Nicholson, el eh? Quien voló sobre del cuco, estava boig el Jack Nicholson, no, eh? Dos, què passa? Posteriorment, a partir de l'any 2002, vaig posar-me en temes de formació perquè m'agradava molt comunicar i m'agradava molt formar, és a dir, el que era un fracassat escolar intentava ser formador, cafquià total, eh? Però ho vaig aconseguir, dec d'estar boig, per no tant. Molt bé, començo a fer formació tal, i hosti, veig ve el món de l'empatia, realment. No? És a dir, quan parlo amb gent i t'expliquen, veus que hi ha gent que té somnis i te'l posen... De que els ajudis, no? te'l posen a les teves mans, diguem-ne. No? Posteriorment, per casualitats, un dia em trobo una periodista de catalana, la Xantal Llevina, i em diu, Albert, tu has d'anar a la ràdio. Jo dic, jo a la ràdio, no vaig a mirar cap programa ni de públic. Jo que tinc que anar a la ràdio. Diu, sí, sí, tu has de parlar a la ràdio. Dic, jo a la ràdio. Dic, qui vols que m'entrevisti? No, no, tu has de tenir una secció a la ràdio. Dic, jo a la ràdio, mare quin Dic, em voldrà a mi la ràdio? I sí, sí. Hosti, sense donar-me en compte, vaig anar a parar a RACO. A l'estiu vaig estar a Catalunya a ràdio i ara estic a Ràdio Nacional d'Espanya i estic a RACO, no? Diràs, molt bé, aquest senyor què ens explica aquí, no? una cosa molt fàcil i molt interessant. Quan et diuen de la ràdio, tu vols anar a Pride Time, no? Vols anar amb el clapés o amb els que tenim aquí, no? És a dir, vols màxima audiència, no? I el teu ego s'infla perquè vols màxima audiència, però és fals, no? vaig tenir la sort d'anar al Via Lliure el diumenge al migdia. I la gent m'escoltava quan estava anant al cotxe amb la dona, o amb l'home, anar a casa a els sogres. O m'escoltaven quan estaven cuinant, o quan estaven fent canelons, no? Per tant, el seu cervell estava preparat no per escoltar-me, sinó per fer altres coses. Per tant, havia de practicar un llenguatge molt planer, que tothom l'entengués, la papeta. O sigui, la ràdio t'escolta la papeta, la Maria, l'Antoni. És bàsic, i això no ho fem. Parlem molt, eh, tècnicament, no? Diem business angel, venture capital. Que no, per favor, que és un inversor. Oi que tots, inversor? Mare meva, clar. I d'aquí què vaig aprendre? Vaig aprendre una cosa molt important, realment, no? Quan parlava això jo deia a la gent que havia fet un llenguatge de baix nivell. I em van dir, tu jo t'equivoques, Albert, no és llenguatge de baix nivell, és llenguatge universal, a cas de fer. O un sigui, llenguatge del poble. O sigui, tots, teniu, tots penseu en el bar del poble, no? Per tant, hosti, tots sabem aquest vocabulari. Hosti, exercitem-nos per fer un llenguatge que tothom entengui. No parlem d'emprenedors, parlem de persones inquietes, perquè aquí n'hi ha molts que no heu aixecat el braç però sou inquiets. I molts no l'heu aixecat perquè no us heu atrevit. Ara no cal que l'aixequeu, eh? Si parlem de por, tots ho entenem. Si parlem d'esforç, risc, actituds, somni, reptes, això ho entenem tots. Per tant, per què muntem aquí discurs de savis? Els savis estan molt bé, són necessaris, però al carrer, quan sortim a fora, direm el producte perquè la gent ens entengui, si no malament rai. Per tant, la comunicació nostra ho hem de fer. I això què ha passat? Ha passat el que és ara, que està passant és que quan tu aprens que tu tens uns somnis i ets capaç de convertir aquests somnis d'una manera que els aprens a comunicar mínimament decent, que els has de practicar sempre, aprens realment que aquella persona que al principi et deia boig, que eres un, bueno, una cabra boja, que no sabies el que feies, que t'arruïnaries, que no sé què... Al final què passa? Que aquesta persona comença a entendre que tens unes inquietuds, i comença a entendre que vols fer coses. I aleshores què passa? Que aquella bogeria ja no en diuen bogeria, en diuen inquietud. I la inquietud és bona. Bueno, si és molt accelerada és una altra història, eh? però també, que també una mica ho sóc, no? Però això és molt important. Per tant, jo sempre demano a les persones, quan, quan vulguin fer projectes, que no es preocupin. El fracàs, tots hem fracassat, eh? Tots, eh? Per què no en parlem? Perquè ens fa por. I el fracàs, i ja és a casa teva i a casa nostra, i ja és a casa de tots. El problema és que no hem universalitzat el missatge en aquest país, no? És a dir, el fracassat et tiren pedres, no? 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 Escolta, que el fracàs és una cosa que va en al nostre ADN, no? Per tant, l'hem d'interioritzar amb tota la tranquil·litat del món. Per tant, jo sí que us diria que si teniu idees i teniu inquietuds, teniu projectes somnis, des de un nou projecte, una botigueta, una cafeteria, un nou viatge, una casa gran, un projecte que voleu emprendre realment, no us quedeu a casa. No us compreu l'espasa, eh? no us compreu les passes ni grans enciclopèdies, no parlar amb el vostre pare o el vostre avi i li dieu però tu que vull fer això i veureu que les coses s'entenen molt bé. I quan t'entenen, t'ho passes molt bé perquè aleshores ja diuen ostres, som-hi, no? I la gent necessita això, la gent necessita fer coses que ens agradi i que tothom ho entengui. Espero que quan sortiu per aquí, si he aconseguit només una petita espurna de que ser boig no és dolent, veureu que realment tindreu somnis i projectes i els podreu tirar endavant. No? Fer això és el més maco que hi ha. Eh? Pensem que quan arribes un dia, més enllà de l'èxit, l'èxit no és tenir diners, l'èxit no és fer fortuna, no? L'èxit és que et llevis cada dia i estiguis content del que fas i t'ho facis molt bé. Moltes gràcies.